Un cop heu creat una enquesta i l'heu publicada, els alumnes a la qual va dirigida la podran respondre des de la seva sessió. Com podem veure, aquí tenim el tipus d'enquesta que hem formulat, el número de preguntes, el curs a qui va dirigida aquesta enquesta, i podem veure informació com les respostes dels vostres alumnes, qui ha publicat l'enquesta i la data del tancament. Si cliquem a l'icona de l'ull, podem veure quines són les preguntes i de quin tipus, com per exemple pregunta amb valoració, pregunta de selecció múltiple, pregunta de sí o no. L'alumne pot respondre a l'enquesta des de l'apartat de gestions, enquestes, cliqueu a respondre, o des de la pantalla d'inici del sumari, enquestes, respondre. Al respondre totes les preguntes, aquestes poden estar configurades en diferents formats, com per exemple resposta textual, o com una opció de sí o no, o triar una o diverses propostes. L'alumne respon l'enquesta. I al final de la pantalla pot fer una petita valoració d'aquesta enquesta. I guardeu. Enquesta resposta. Podeu revisar les respostes des de l'icona que trobareu a Estadístiques. La pestanya Mitjana fa unes gràfiques sobre la mitjana de les valoracions per preguntes, mitjana de la valoració, percentatges, respostes, percentatges de les valoracions, que podeu exportar a un Word o a un Excel. A la pestanya de respostes podreu analitzar directament el que han valorat els vostres alumnes, que també podreu exportar a un Word o a un Excel.